Foc, llums, música i somriures. La Fira d'Ontinyent torna a obrir les seues portes donant la benvinguda a un dels caps de setmana més esperats de l'any. Tres dies on el recinte firal i els carrers colindants es converteixen en punt de trobada per al comerç local, la música en directe, l'automoció i les atraccions. Tres dies on menuts i grans troben el seu espai a la Fira d'Ontinyent. Que en la vila mateixa se celebre sempre la Fira. Benvinguts a la Fira! La primera fira amb total normalitat després del Covid i, a més, la primera fira amb la nostra declaració com a festa d'interès turístic autonòmic. Per tant, crec que tenim doble motiu de satisfacció i, sobretot, convidar a la gent a vindre a gaudir este cap de setmana, també el cap de setmana que ve, a la nostra ciutat. Des de l'Ajuntament ja portem uns anys treballant, no?, en que la fira siga per a totes i per a tots, que siga un aparador i en el que qualsevol persona, independentment de l'edat que tinga, puga vindre a la fira i disfrutar-la. Convidar a tota la Vall d'Albaida que vinguin i disfruten de la Fira d'Ontinyent, que realment val la pena. Val la pena perquè tenim la Fira del Comerç, tenim Fira Auto, tenim totes les associacions s'han volcat i també tenim un lloc lúdic on hi ha orquestres en directe, gastronomia, a part de les atraccions. La música de la trocamba matanusca, precedida pel joc amb foc de tres malabaristes, ha servit per a inaugurar els diferents espais que conformen la Fira d'Ontinyent. La zona gastronòmica Ontifira, les ofertes dels concessionaris amb Firauto, les atraccions per a les més menudes i els més menuts, i el comerç local amb Firacomerç es posen a disposició de totes i tots aquells que aposten aquest cap de setmana per la capital de la Vall d'Albaida. Que els xiquets s'ho passen superbé i nosaltres només veient-los amb la careta que tenen de felicitat a tothom, també ens agrada vindre a la fira. És un gasto, però per ells val la pena. A què sí, carinyo? Pujat al circo i al desafío. Al dragón i al circus. He sido dos veces a los dardos, he subido al tren de la bruja. Hemos venido con nuestro hijo, que tiene 5 añitos, a disfrutar un poquito la feria hoy. La verdad que está muy bien, es un fin de semana, la verdad que bonito, divertido para los niños y genial. Anem a pujar al desafío. El desafío se decía. Mi hermano ha conseguido esto en los patos. Amb el fred apoderant-se dels termòmetres, però un oratge que sembla respectar aquesta edició, la Fira d'Ontinyent espera impacient la visita d'ontinyentines, ontinyentins i totes aquelles persones que vulguin gaudir d'aquest privilegi reial que des d'enguany és festa d'interès turístic autonòmic.